L'acollida de refugiats de la Garrotxa es manté constant des de la seva entrada en servei el juliol de 2017. Sota la gestió de la Fundació CEPAIM, des que van començar a treballar a la comarca, ja han acollit 64 refugiats que han passat per un dels 4 pisos que disposa l'entitat per a fer aquest servei. D'aquests, una tretzena ha aconseguit trobar feina, el que representa un 41% de tots els que podien treballar. A la Garrotxa, la sort de tenir una oferta de feina, no? I tota la gent ja troba feina i a més el perfil dels usuaris, la majoria són persones que venen amb una formació i sempre troben feina. Actualment la Fundació CEPAIM acull 22 persones en algun dels seus habitatges i treballa amb 6 joves migrants majors de 18 anys que han arribat sols a Catalunya. L'augment del servei ha comportat triplicar la plantilla inicial de treballadors de la Fundació a Olot. Al principi ens ha costat una mica perquè és un equip molt petit, un equip nou, però amb el temps la veritat és que estem fent molt bona feina i es nota i estem treballant també per la integració d'aquestes persones noves que venen d'altres indrets. La problemàtica principal de la Fundació CEPAIM és aconseguir habitatges a la comarca per gestionar les nombroses demandes d'asil que existeixen arreu de l'Estat.